l'altra banda del món és on viuen contents els barrufets. El nostre poble és el país on tot es pot fer. Si tu barrufes, jo també. Però alerta, aneu en compte, molt a prop hi ha qui us vigila. Ai, si us agafen Gargamel! Quina ràbia! No ens podran Haig d'agafar-los! A tots, a tots! No s'escaparan! Sempre podrem jugar i ser lliures per tot arreu. Sempre serem els barrufets. Si com nosaltres barrufeu, estareu contents i us ho passareu molt bé. Auxili! Auxili! La Barrufeta està en perill! Anem! Què et passa, Barrufeta? Barrufets, hi ha un monstre terrible al meu jardí! Un monstre al teu jardí? Molt bé, ja pots sortir. Prepara't a rebre! Ei, Barrufet, si sóc jo! El Barrufet Gandul! Què hi fas aquí ficat? És que últimament no acluco l'ull i m'ha semblat que aquí al jardí estaria tranquil. Que tu no acluques l'ull? Precisament tu, Gandul? No us podeu barrufar com m'ho passo de malament. Li falta una mica de barrufa canyella. Però, llaminent, m'ha semblat un bon lloc per fer una becaina i... M'és igual si no pots dormir mai més. Fora, fora, fora! Noi, tanta feina m'ha fet venir una set. Beuré una mica d'aigua fresca del pou. Perdoneu, barrufets, però és que vagi on vagi no hi ha manera que pugui agafar el son. Barrufet Gandul, em sembla que hauries d'anar a veure el gran Barrufet. Tens raó, ulleres, és que no hi ha manera que pugui dormir enlloc. És terrible, gran Barrufet, no sé què fer. Tota la nit donant voltes i canviant de costat. No em podríeu donar alguna poció per dormir? Em sap greu, Gandul, però no hi puc fer res. La millor medecina que hi ha per dormir bé a la nit és haver fet exercici de dia. Fer exercici, dieu? Sí, abdominals, flexions, estiraments, córrer, saltar a corda, nedar, caminar, grimpar, tocar-se les puntes dels peus. No, res de fer exercici. Ai, gran Barrufet, mireu la meva pobra planta malalta. Està tota arrugada. No s'encomana, això? No, presumit, vés-te'n a casa i no pateixis. Jo ja miraré què hi puc fer. Escolta, Gandul, què t'ha donat el gran Barrufet? Una poció, una pols, Només m'ha dit que no hi podia fer res. Ah, no? No ho entenc, hi ha d'haver un error. Mira, tu espera't aquí. Jo sóc amic personal del gran Barrufet. Miraré si puc fer alguna cosa. Quina llàstima. Només que hagués vingut una mica abans... Potser l'hauria pogut ajudar, però ara em temo que ja és massa tard. No hi ha res a fer. Durarà 2 o 3 dies com a màxim. Ai, pobre Gandul, només 2 dies i se n'anirà, se n'anirà. Ho he de dir als altres. Barrufets, ai, Barrufets, us porto una notícia tràgica. El gran Barrufet diu que al Gandul només li queden 2 o 3 dies. Per fer què? Per anar-se'n a l'altre barrufabarri. La veritat, no me'n sé a venir. Ni jo tampoc. Pobre Gandul. I el gran Barrufet diu que no hi pot fer res de res. Llavors hem de fer que els seus últims dies siguin ben feliços. Ja ho sé, li farem una gran festa de comiat. Sí, jo li faré un pastís boníssim. I jo li colliré unes flors ben maques. Planteta, et faré posar bé encara que hagi de posar en pràctica tots els meus trucs. Uf, una mica massa. Atxim! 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 Gran Barrufet, us volem convidar... Sisplau, Neres, estic molt enfeinat ara mateix. Ah, sí, gran Barrufet.
Renoi, el gran barrufet està molt afectat. Haurem de fer la festa del gandul sense ell. Quina festa més divertida! Visca el gandul! Què et sembla? Una gran festa, gandul? Sí, és una barrufada, però per què per mi? Vols dir que no ho saps? Però si tu... Ai! És perquè tots t'estimem molt, saps? Ah! Això és per tu, gandul. Ostres, un retrat meu! Gràcies, pintor! Sempre havia sigut el meu tema preferit. Havia? I ara, una oda al barrufet gandul. Podia tenir les seves falles, com dormir de dia i de nit, però, amics, la seva partença i l'as ha deixat el poble tot entristit. Però si jo no me'n vaig enlloc, sobretot tenint uns amics tan bons com vosaltres. Sembla que els meus barrufets fan una festa. M'agradaria anar-hi, però el primer és el primer. Llàstima que sigui l'última festa del gandul. Què? Que deia, que llàstima que sigui l'última festa del gandul. L'última festa? Què vol dir l'última festa? Doncs vol dir que... Poca traça, parles massa i massa fort. Només perquè el gran barrufet hagi dit que no hi ha cura pel gandul i que d'aquí pocs dies barrufarà l'últim badall, no vol dir que ho hagis d'anar xerrant. I a més, has de saber... Aquest poca traça sempre ho ha de xerrar tot. Era això. Tinc un peu a l'altre barrufabarri. M'ho havia d'haver pensat que era greu no poder dormir. Pobre gandul. Pobre gandul. Doncs no em penso acovardir. Què sóc jo, un barrufet o un ratolí? Gandul, on vas ara? A aprofitar les meves últimes hores. A fer totes aquelles coses que sempre m'ha fet mandra fer. Com ara què, gandul? Pujaré al cim de la muntanya més alta, navegaré per les aigües més braves, amansiré la bèstia més ferotge. Sembla perillós, tot això. I ho és. Gandul, espera't! Ara vinc ràpids, no em feu por. De pressa, pugeu a la barca! L'hem d'aturar. Gandul, gandul! Espera't! Atura't! No ho facis! Tranquils, no patiu, a més que hi puc perdre. Ah! Gandul, ai, mare! Ja ha begut oli! Ha caigut per la cascada! I nosaltres també hi caurem! El gran barrufet sempre diu que no s'ha d'arribar tan lluny perquè hi ha una gran cascada! Quina experiència tan barrufadora! I quins amics més barrufadors que sou que em feu companyia en aquests últims moments. Què et semblaria que et féssim companyia al poble, gandul? Ah, encara no, ens falten moltes coses per fer, tots junts. Fer? Tots junts? De primer pujaré fins al cim de la muntanya més alta. Frena, gandul! Això podria ser perillós! Us agraeixo el vostre interès, amics meus, però el perill ja no significa res per mi. L'últim que arribi a baix és un barrufa merdós. Barrufa a l'aire! Quins amics més lleials que tinc! Us agraeixo molt que mireu d'animar-me. Gràcies a vosaltres, amics, no oblidaré mai aquest dia. Gandul, no podríem tornar al poble ja? Encara no. M'agradaria buscar un últim gran repte. Alguna cosa que no hagi fet mai cap barrufet. Ja està. Ja ho tinc, barrufets. Domaré aquesta bèstia ferotge. Però és molt gros i fa cara de dolent. Millor, el repte serà més gran. Gandul, atura't, sisplau! Tu no ens pots fer això! Això vol dir que negaríeu a un barrufet condemnat al seu últim desig. Doncs mira, jo... És que, saps? És que necessites una capa de torero per fer-ho com cal. Sí, una capa! Exacte, una capa! Sí, teniu raó, amics meus. Vaig a buscar una capa ara mateix. I ara què farem? Si almenys tinguéssim la sort que volgués domar aquesta altra bèstia... Un moment. Mentre el gandul és fora, canviarem els animals.
Ara mateix us ho anava a proposar, amics barrufets, però primer havia de sospesar els diversos aspectes del problema, perquè, és clar, cada problema... Espereu-me! Au, barrufets, això hauria de fer el fet. Amagueu-vos tots. Toro, toro! Ei, ei! Caram, planteta, has fet una recuperació sorprenent. Ja ho veuràs quan et vegi el presumit. Presumit! Presumit! Té, la teva planta ja està. Ep, on són els barrufets? Aquest només pot ser un músic. Val més que vagi a mirar què fan. Visca! La mare del barrufet, què coi passa aquí? Oh, gran barrufet, estem tan contents que hàgiu vingut al comiat del gandul. El comiat? No recordeu que heu dit que li quedava poc temps de vida? No ho recordo. Però jo he sentit ben clar que dèieu que només li quedaven 2 o 3 dies i... Ah, és això. Jo parlava de la planta del presumit, no pas del gandul. Oh, planteta, ja tornes a estar bé, que content que estic! Al gandul no li passa res que no es pugui arreglar amb una mica d'exercici. Que ho has sentit, gandul? No et passa res, ho diu el gran barrufet. Llavors, per què planto cara a aquesta fera terrible? Oh! No és cap fera terrible, gandul, només és una... Correu, barrufets, correu! Una altra vegada, barrufets, abans de fer segons quina atzagaiada, recordeu que val més assegurar-se de com són les coses que volem fer. Oi que sí, gandul? Ja li he dit que l'únic que necessitava era una mica d'exercici. Bé, amigueta, em sembla que aquesta nit tu i jo soparem sols.